Hola, què tal? Benvinguts a una nova activitat del grup d'estudis covellencs Amics del Castell. Avui parlarem, com és habitual, d'història, però també de cinema, i és que ho farem en companyia de l'actor vilanoví Sergi López, qui dona veu al personatge principal de la pel·lícula Josep, un autèntic esdeveniment del cinema en general europeu i també el cinema d'animació, que està rebent moltíssims guardons i que explica la història de Josep Bartolí, un dibuixant refugiat català de la Guerra Civil i que va passar pels camps de concentració d'Argelès a la Catalunya del Nord. A partir d'aquí també aniria a Mèxic, on coneixeria Frida Kahlo, entre d'altres, i a més acabaria també fent carrera a Nova York, a la Nova York i als Estats Units d'Andy Warhol i companyia. Per tant, ja tenim a punt aquesta connexió amb l'actor vilanoví Sergi López. Sergi López, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. De res, encantat, jo encantat. Vilanoví il·lustre, però tot i així sempre en bona relació, i amb Cubelles i la gent de Cubelles. Il·lustre. Sí, home, som més que veïns, amb la gent de Cubelles som més que veïns. Portem molt de temps molt a prop els uns dels altres i hem teixit una xarxa, diguem-ne, interessant amb els cubellencs, sí. Sí, de fet, tenim un mateix origen, vull dir que podríem dir que pràcticament en origen som un mateix poble. Sí. Exacte. Volíem parlar amb tu d'aquesta pel·lícula, de Josep, una pel·lícula que retrata a partir d'aquest personatge, del Josep Bartolí, tot aquest, en primera instància, tot aquest drama i després tota aquesta història que van tenir molts refugiats catalans, espanyols, un cop finalitza la guerra del 36, la guerra civil. Però, home, volem aprofitar també perquè justament aquests dies has estat nominat una altra vegada pels Goya amb la boda de Rosa, això, sí. Sí, vull dir, per tant, felicitats i bé, és la quarta nominació, vull dir. Molt gràcies. La quarta, no ho sé, no ho tinc clar, em fot un liu jo amb això, amb les nominacions i això, però sí, doncs mira, estem nominats amb això als Goya, segurament també estarem amb el Gaudí, igual també estarem, els Gaudí, bueno, ara és una època així de premis i de bombo, d'una indústria que ja venia una mica tocada abans del confinament, la pandèmia, i ara, clar, ara estrenar una pel·li és com un miracle, no? I llavors, ho celebrem i estem molt contents, no? Igual que amb Josep. Amb Josep l'altre dia, no fa massa, ara, clar, també és una cosa molt xula, una pel·li com Josep, que ara tinc la sort de poder-la... L'altre dia vaig estar a Sabadell, vaig anar a Santa Coloma també, vaig fent por ahí en llocs diversos, que hi ha gent que se li acut ensenyar la pel·li per parlar ja no directament de cinema, sinó del que parla la pel·li, no? De fet, és una pel·li que... Josep és una pel·li d'animació, una pel·li dibuixada, i jo penso que justament és una pel·li que és una mica un petit tresor, una petita joia, perquè trobo que les dues coses són bastant potents. Tant la factura, el costat artístic de la pel·lícula, com està dibuixat, com està explicat, és la història d'un dibuixant. De fet, el Josep Bartolí, aquest republicà que va marxar, era un dibuixant. Llavors, la pel·lícula es comença a gestar quan Logel, que és un dibuixant, que és el director de la pel·lícula, és un dibuixant francès, d'orígens també espanyols i republicans, descobreix la història del Josep Bartolí i ell, com a dibuixant, se sent interpel·lat per aquesta història, d'un tio que utilitza el dibuix, és la seva manera d'expressió artística, però d'alguna manera també és una reflexió sobre què serveix la cultura, és a dir, que al final serveix alguna cosa. És un tio que va dibuixant tota la seva vida i, clar, el periple que passa pels camps de concentració d'Argelès i després se'n va a Mèxic i tot això ho documenta amb dibuixos seus. I això, diguem-ne que és una pel·lícula que trobo que tant per al costat l'aposta artística que hi ha, com està feta, i després, evidentment, la història en si, el que explica, és molt contundent, és molt fort, és molt... Aquí a Catalunya, a Cubelles, a Vilanova i a tot arreu, o sigui, a totes les zones republicanes, per dir-ho d'una manera, no sé com dir-ho. Tothom és una història que se sent molt a prop, que és una història que tens la sensació que ja has sentit explicar 40.000 vegades i no ens deixa mai de sorprendre i no ens hem de cansar mai de repetir-la, perquè, de fet, la lluita contra el feixisme i contra això no s'acaba mai. És una història és una lluita
que continua i continuarà eternament mentre els homes i les dones tinguin aquesta mania de reprimir els més febles. No sé, d'alguna manera, és una lluita que no s'acabarà mai, no? Però sí, és una... De fet, actualment a Argelers, la veritat és que impacta bastant veure el monòleg que hi ha a les platges, on hi van haver en el seu dia els camps de concentració, a Sant Cebrià també, Ribes Altes, i al mateix Argelers també hi ha aquest petit museu on es poden veure imatges, fotografies i també directament els testimonis de gent que va passar per aquests camps, entre ells, per cert, aquests testimonis que es projectaven quan a mínim fa un any i mig que vam poder ser-hi. Hi havia també un vilanoví, el Marcelí Garriga, que també apareixia allà explicant la seva història. A més, també mereixeria poder una pel·lícula perquè després va estar també tancat en un camp de concentració nazi, a Buchenwald. És una història, com molt comentaves, comuna. I, per cert, hi ha hagut una qüestió que comentaves abans, que és una pel·lícula dibuixada, més que de dibuixos, per dir-ho d'alguna manera, és una pel·lícula dibuixada, que això l'Auguel, el director, ho havia remarcat moltíssim. T'imagines aquesta pel·lícula feta interpretada amb carn i ossos, vull dir, amb actors allò interpretant aquests papers? És complicat, oi, tenint en compte aquesta història d'en Bartolí? Sí, potser sí, no sé com dir-ho. Seria una altra pel·lícula, però diferent. Trobo que el fet de... Sí, clar, la història mereix una pel·lícula i dues i tres, no? Igualment, perquè realment és una història al·lucinant, no? Realment... També és una història al·lucinant, també em diuen, hosti, tu no coneixies el Bartolí? Jo no, el vaig descobrir quan em va parlar l'Auguel, no? I és curiós, un tio que va acabar a Mèxic, que va acabar exposant a Nova York, i que és un tio que va fer carrera, diguem-ne, dins del món de la pintura una mica, no sé quantos, va conèixer tots aquells allà, els americans, l'Andy Warhol i tota aquella colla. I sí, i no sabem d'ells i també penses en això, és curiós, no? Perquè, de fet, això és una prova més que hi deuen haver milers d'històries i de vides cegades pel franquisme, diguem-ne, al final sembla que no és una frase, però clar, és una cosa molt tòxica, estar 40 anys, vull dir, estar sota una dictadura franquista i tot plegat, doncs milers de gent que van fotre el camp, van marxar i es van buscar la vida allà on van poder i que ja no el recordem, ja no... Han fet un altre recorregut i han desaparegut d'aquí o han fet, no sé, han trobat la vida en una altra banda, no? Vull dir que és molt curiós això que la història que li passa amb ell. I si la pel·li fos amb carn i ossos, amb actors i de veritat, doncs sí, també podria ser la història, per què no? El que passa que trobo que en aquest cas té una coherència especial, també. El fet que, justament, ara estem acostumats a veure en dibuixos animats doncs pel·lis tècnicament molt avançades, no sé, vull dir, avatars, efectes especials, amb coses que no saps que són gairebé reals, vull dir, explosions de moltes coses que es dibuixi gairebé, sembla veritat. L'Auguel, jo sé que quan va començar a dibuixar per la pel·li, a fer la pel·li, es va trobar amb aquest tipus de dibuix tan tècnic i tan tecnològic, d'alguna manera. Es va trobar que estava fora del seu terreny. Va dir, escolta'm, jo el que sé és dibuixar amb un llapis. Jo el que faig és dibuixo. I faré una cosa, tornaré al principi. I va tornar a començar a fer dibuixos, un per un, diguem-ne, no? I la pel·lícula no és que sigui tot el rato, tota l'estona sigui un dibuix i una vinyeta i un d'això, per això s'ha de veure la pel·li. És que està molt ben fotut, està molt ben parit, com a través d'això entens el moviment i com això et permet també que els diferents planos de colors, d'ombres, amb el so, a més que està... La música l'ha fet la Sílvia Pérez Cruz i també la tia té molt de talent, ho ha fet molt... Li ha sortit molt xulo, també, saps? És una pel·li que, no sé, molt rodona, que té tot un univers que és difícil d'imaginar. Si fos amb actors i actrius de carns i ossos, seria una altra cosa. És impressionant, Sergi. Ara fa poc parlàvem també amb l'Assumpta Montellà, l'historiadora que va publicar aquell llibre, aquells treballs sobre la maternitat d'Elna, també vinculat al tema que estem parlant. És impressionant la força d'aquestes persones, d'aquests refugiats, 500.000 de persones aproximadament, que venint d'on venien i el que es van trobar a França, i és un també dels punts que apareixen a la pel·lícula, és com la policia, com les autoritats franceses, els dispensen un tracte que segurament no s'esperaven. A la terra de la llibertat, la fraternitat... És al·lucinant, no? És impressionant.
Sí, sí. És impressionant la fortalesa i és impressionant el xoc que hauria de representar pels republicans que marxaven del franquisme, anant a França, que era el bressol de la república, la república, la llibertat, la igualtat, la fraternitat, i això, i arribar allà i trobar-se amb gendarmes que els insulten, que els violen, que els tracten fatal, que els posen en camps de concentració. Vull dir, realment, com el xoc també, la pel·lícula també aquesta, Josep, ha funcionat a França, ha sigut una mica un esdeveniment especial a França, també per això, perquè ha xocat també el públic francès. És una etapa que no li agrada gaire recordar i que tenia una mica oblidada. Saps? De fet, Logel, ell mateix, la pel·lícula la fa perquè va trobar un llibre que va escriure el nebot del... De Bartolí. El nebot del Bartolí, el Jordi Bartolí, que t'explicava l'exili de la seva família. I dins de l'exili de la seva família es parlava del seu oncle, el Josep Bartolí, i va veure que era dibuixant. I el Logel, quan va llegir aquest llibre i va veure que era dibuixant, que parlava de camps de concentració dins de territori francès, on tenien tancats gent que ha lluitat per la república a Espanya, clar. El Logel, això fa 8 anys, potser, que va llegir aquest llibre i va dir, però això què és això? I va començar a gratar, a escarbar i a voler saber què hi havia darrere i va conèixer la història d'aquest Josep Bartolí. Però és veritat que és una història que està com a... Clar, fa una mica de vergonya. És una etapa de la història de França que els fa una mica de vergonya. Ells que tenen aquesta cosa tan d'omplir-se la boca, que tenen amb una certa base, també, de la república, els valors, aquesta cosa comuna i tot això. I, clar, trobar-se que vas col·laborar amb els nazis i abans de col·laborar ja tenies camps de refugiats a dins de terra francesa, no? En fi, és veritat que és una cosa que hi ha molta gent que no li agrada, no és bonic, fa una mica de vergonya, no? Com a país. Com és una miqueta, doncs, aquest recorregut final d'en Josep Bartolí? Bueno, el Josep Bartolí bueno, això és que no sé si expliqueu tot, perquè la pel·li també és divertida, però ja anar-ho descobrint, però... A grans trets. És això que passa, allò que hem sentit tantes vegades. Una persona... És que al final és un paio que travessa els Pirineus i va buscar-se la vida i salvar-se la vida com pot. I arriba a França i pensa, doncs aquí algú m'acollirà, algú m'ajudarà, alguna mà estesa trobaré. I es troba que, no, a veure, tots aquí, deixeu les armes, vinga, tots cap aquí, tots amb cua, en fila, pum, i els foten en camps de concentració. De fet, en camps de concentració, que primer és només uns fils d'aquests amb punxes, no? Sí, que estan tancats i no hi ha res. I la mateixa infraestructura del camp de concentració l'han de construir ells mateixos, és a dir, que d'alguna manera fan com si fossin treballs forçats, saps? Sense aigua potable, sense metges, sense res, la gent morint-se de qualsevol malaltia. I la cosa que el salva és que amb ell hi ha un llapis i un trosset de paper, on ell dibuixa el que veu. I el fet de dibuixar, doncs, d'alguna manera, és una manera d'escapar una mica el dolor, de deixar testimoni, no saps per aquí, però, saps, és com escriure també, per això et dic que el de la cultura, el d'escriure, veure pel·lícules, llegir llibres o escoltar gent que t'explica històries, al final és una mena d'exorcisme també per l'ésser humà que ens fa falta. És a dir, que és una manera de parlar del dolor o del món, del que passa amb els humans, així d'una manera, amb una certa distància, amb la ficció d'entremig. És un dibuix, però clar, un dibuix d'una persona morta al costat d'un munt de canalla i un mort, un estirà de terra mort i l'altre menjant al costat un gos, saps? Vull dir, és una cosa com... Sí, és terrible, no? I la història que va viure aquí va ser terrible i malgrat això també és una història molt de això que dius tu, de quin coratge, quin valor i quina gent més valenta, quin d'això, no? De tirar endavant i d'acabar escapant-se d'allà, marxar i trobar una sortida cap a Mèxic i allà, més enllà de conèixer la Frida Kahlo i això, que també, doncs, veure els colors d'una altra manera, descobrir com a pintor, descobrir el color, perquè el Josep primer treballava només en blanc i negre i allà a Mèxic veure aquesta llum i això, i ve i això, i fa un altre recorregut cap allà sent un català
exilat, que està fora de casa seva, no? I com deies al començament també, doncs, arribant ja a un cert nivell també professional, perquè a part de la relació amb Frida Kahlo, que no serà només professional, després també arribar a Nova York, amb Warhol i companyia, per tant, aquesta capacitat de superació i de refer-se. Sí, de fet és impressionant, no? Com veus que va exposar a Nova York, en galeries d'art, clar, d'aquí són com a... No? I com és que no hem sabut mai res d'ell, no? De fet, és això que et deia abans, que segurament hi ha milers de persones que han viscut històries excepcionals i que la guerra, el franquisme, els ha separat de la seva terra, no? Per tant, és una història més d'això, però és veritat que la seva és bastant excepcional. Doncs una història protagonitzada pel Sergi López, amb la Sílvia Pérez Cruz. A veure, jo poso la veu només, eh? A més, t'haig de dir que poso la veu i no hi ha massa text. No és una pel·li molt parlada. És a dir, jo poso la veu al Josep, però el Josep diu, té una sèrie de diàlegs, unes coses, però no és una pel·li molt de diàleg. I després també, com a curiositat, també diré que per mi, quan vaig veure la pel·li acabada, va ser un xoc, també una sorpresa, perquè nosaltres la veu no la vam posar en els dibuixos acabats, sinó que nosaltres vam fer la veu sense dibuixos, en una sala per gravar el so, per gravar àudio, i vam estar allà fent les escenes sense cap referència. Ens havia fet algun dibuix, així amb un foli, i mira, el Josep és això, és així, més o menys això. Aquí és quan el Josep té 80 anys, quan ja és gran, ja és molt vell i ja està amb ulleres i pintant. Vam fer-ho sense veure cap imatge. I va dir, no, jo me n'enfio de la vostra interpretació, i llavors un cop vosaltres ho heu fet, jo, en funció del que vosaltres feu, llavors jo faré els dibuixos que s'adaptaran al vostre ritme, a la vostra cadència, a la manera com ho heu interpretat, per alguna manera, no? Amb la qual cosa ho vam fer-ho en un parell de dies en un estudi allà tancats, però sense saber massa bé què estàvem fent, saps? I després, quan vam veure la pel·lícula, la vam veure acabada tota sencera, no només amb les veus, sinó, clar, la Sílvia Pérez Cruz també, primer el Loguel li proposava que fes alguna veu, fa la veu de la Frida Kahlo, d'alguna altra noia també del campament, del camp de concentració, i va ser ella la que li va dir, escolta'm, i per què no, deixes fer la música de la pel·li o què? I el Loguel va dir, bueno, endavant, tira. Tu diràs. Per què no? Exacte, no? I la Sílvia es va posar a fer tota la banda sonora de la música, composar-la especialment per la pel·li, i no només la banda sonora, vull dir això, la música, però també els fons, el vent, l'electrònic, no sé, saps, l'univers sonor de la pel·lícula, que és brutal, molt xulo, i com això casa bé amb els dibuixos, amb aquesta concepció tan de traç, i les nostres veus fan part d'això, estan aquí entremig de tota aquesta estructura més grossa que és la pel·lícula en si, no? Vull dir que nosaltres tenim una responsabilitat relativa. Vull dir que... Home, és quasi bé, és més un honor, no sé com dir-ho, és més un honor poder posar la veu a un personatge així i poder, això, donar-li veu, clar. Per Loguel va ser molt evident de dir-m'ho a mi, perquè ell, al ser francès, quan li veure la història d'un tio, un paio català, no sé què, de seguida pensar, hòstia, aquest el Sergi López, aquest... Em sembla que és català, aquest hauria d'estar amb el tema aquest. I, bueno, clar, suposo que el Jordi Bartolí, també el seu nebot, quan veure la pel·li, em va dir és que parles igual com un... És que també, clar, l'accent també era català, no? Sí. Sens dubte, doncs, sí, una pel·lícula que mereixia, doncs, una història que mereixia, sens dubte, ser rescatada, a més, fer-ho amb una factura tan magnífica, tan preciosa com la de l'Auguel, i el que dèiem amb les veus del Sergi López, de la Sílvia Pérez Cruz, també la música de la Sílvia Pérez Cruz, que acaba de guanyar també un premi Lumière. Sí. Treball. I el que dèiem, doncs, per tant, una pel·lícula molt recomanable. I bé, doncs, si pel Sergi López va ser un honor, doncs, un luxe poder participar d'aquella pel·lícula, també pels amics del Castell ha estat un privilegi poder comptar amb la teva participació en aquesta nova activitat del grup d'estudis Cubells Amics del Castell. Moltíssimes gràcies, Sergi. Gràcies a tu.
I bé, estarem pendents dels Goya i de tots els projectes que tens uns quants pendents en cartera i seguirem, com sempre, pendents de la trajectòria del Sergi López. A veure què passa. Vinga. Moltíssimes gràcies. Fins aquí aquesta edició d'aquesta activitat dels Amics del Castell. Fins la propera. Moltes gràcies.